Las chicas que están comentando por el grupo lo del cumple de Marta. Están locas. ¿Va a ser el cumple de Marta? Sí. Tú también, ¿no? Tengo partido. ¿Tú ibas a ir? ¿O no te acuerdas? Anem a 10 recursos educatius que estan gestionats per Suara i treballem les violències masclistes amb cada grup. La finalitat és treballar l'empatia i treballem des de la prevenció perquè les persones tinguin un grau d'empatia més elevat i puguin detectar possibles situacions en relacions presents o futures relacions. Les sessions estan plantejades perquè siguin de 2 hores, però sempre ens adaptem a les necessitats del centre i en el context en concret. I la idea és que cada jove, cada adolescent, es posi en primera persona sota i vegi i experimenti una situació de violència de gènere. Ho fem d'una manera molt sutil perquè no volem provocar grans reaccions, però sí que de manera molt sutil posem situacions normalitzades per la societat que tenen relació amb actes de violència masclista. Posem relació a les violències de gènere en relacions adolescents del noi cap a la noia. Doncs aquest tipus de projecte la veritat és que va ser molt ben acollit i totes les professionals ho van rebre com un projecte que podia ajudar a posar sobre la taula temes com aquests amb una velocitat molt més àgil i de manera molt més atractiva perquè al final també incorporar les ulleres virtuals permetin afegir-hi aquest component més digital i més lúdic. Creiem que ha sigut una proposta transgressora perquè realment ha facilitat crear processos d'empatia de manera molt ràpida, ha permès emmirallar els nanos i a les noies a les que nosaltres hem posat en aquesta prova pilot i realment hem vist que han pogut tractar temes i veure'ls, identificar-los i detectar-los d'una manera molt més àgil que potser si s'hagués fet d'una manera molt més teòrica. I per tant, d'altra banda, per part de les professionals hem pogut veure que és un recurs més i que es vol utilitzar tant com es pugui perquè realment és molt àgil. Va sobtar al nivell de reflexió, que si no hagués sigut en aquest context, no sé si hauríem aconseguit que els nanos haguessin fet aquestes reflexions. Això sí que em va sobtar. I després, sobretot, el que més em va sobtar de tot, amb diferència, és el resultat dels qüestionaris finals. Que el 100% dels nanos diguessin que és necessari aquesta informació, que no la reben enlloc i que tots van marcar que identifiquen aquestes conductes que han vist en les ulleres 3D en el seu entorn proper, per mi això és supertop. Poder introduir eines tecnològiques al servei de l'atenció socioeducativa em sembla un encert bestial, perquè és el que comentava a l'inici. No imagino haver pogut treballar aquest contingut amb els adolescents sense aquest format.